I sobre aquestes jornades que fareu sobre els mitjans de comunicació en català? Sí, i tant. Mira, la FOLC és una federació d'organitzacions per la llengua catalana que actualment està formada per quasi 80 entitats que treballen per la llengua d'arreu dels països catalans. La seu de la FOLC està a Tortosa perquè considerem que simbòlicament és la capital que està al centre dels països catalans. Llavors, ara mateix una de les coses que més aviat estrenarem de la FOLC és la segona jornada sobre el mercat cultural en català. La primera parlava sobre el món de l'ensenyament i esta parla sobre els mitjans de comunicació en català, sobre veure si és possible fer una televisió en català a nivell de països catalans i bé, vindran diferents experts del món de la comunicació i parlaran una miqueta des del seu punt de vista. Una altra cosa que també estem a punt d'estrenar, així molt ràpidament, és una exposició sobre la situació de la llengua als països catalans. Serà una exposició de 22 plafons, jo crec que molt xula i que la gent que la vulgui consultar o fins i tot ajuntaments, entitats que la vulguin demanar per exposar-la, només cal que es posin en contacte amb nosaltres a la nostra web www.folk.cat. Moltes gràcies.